Doncs el pacient empoderat és aquella persona que té totes les eines necessàries en un moment determinat per tenir cura de la seva salut i poder participar en la presa de decisions. La salut és un dret, però també és un deure de les persones, no? I el primer pas per poder parlar de pacient empoderat és entendre que la salut és un deure de les persones. Per tant, en aquest sentit, també nosaltres ens hem de fer responsables. De fet, la persona és la primera responsable de la seva salut. Per poder fer això, una de les primeres premisses que hem de tenir en compte és que l'usuari, la persona atesa, ha de tenir aquella informació necessària per poder tenir o participar en aquesta presa de decisions. Però clar, nosaltres podem tenir molta informació respecte a un hàbit de vida saludables, no sempre hem de parlar de malaltia quan parlem d'empoderament, però no saber o no poder participar en aquesta presa de decisions. I això comporta que a l'hora de poder estar empoderat hem de tenir la informació, però també hem de poder tenir aquelles actituds i aquelles habilitats que realment permetin agafar aquesta informació i dur-la a terme. Per exemple, si jo amb el professional de la salut estic pactant dos tractaments relacionats amb la meva situació de salut, jo puc tenir tota la informació correcta respecte a cada una d'elles. Però el que em paralitza en la presa de decisions, per exemple, és la por. Jo tinc por a l'hora de dir, ostres, quina és la millor opció? En aquest cas, per gestionar aquesta por, el professional és molt important que doni aquella confiança en l'usuari perquè conjuntament i com a presa de decisions compartides prenguin la millor decisió.